Hola a totes i a tots, benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i Disfruteu. Vídeo en el que analitzarem la primera victòria a la Champions del Manchester City al camp del Sevilla. Victòria que serveix per sumar els seus 3 primers punts a la competició europea i serveix per enfonsar encara més en la seva crisi al conjunt de Nervión. El Manchester City, que ha estat molt i molt superior al Sevilla, avui al Sánchez Pizjuán, ha jugat un partit força similar que el que va jugar el Barça ara fa 4 dies. El Manchester City, l'equip de Pep Guardiola, s'ha cansat d'atacar. El Sevilla no ha estat un bon equip damunt del terreny de joc. Molts diuen que ha estat pel plantejament de Lopetegui, després l'analitzarem, polèmic si més no, però el Manchester City ha mostrat la seva superioritat infinita davant del Sevilla. Un Sevilla on l'afició es comença a impacientar i de quina manera. Xiulets, mocadors, fins i tot del Niro, l'antic president, demanant la dimissió de l'equip tècnic del Sevilla. Molta atenció en les pròximes hores perquè s'haurà de veure què fa el Sevilla aquest cap de setmana en el seu partit de Lliga, però si no saldés amb victòria, molt possiblement Lopetegui deixaria de ser l'entrenador del Sevilla. Ara toca analitzar justament l'alineació dels de Julen Lopetegui. Avui el plantejament polèmic sense delanter centre, ha sortit a defensar-se Lopetegui. Bono a la porteria, Navas, José Ángel, Carmona, Nianzou i Acuña, mig del camp per Gudeli i Delaney, Alex Tellez i el Papu per les bandes, Rakitic com a mitja punta i Isco com a home més avançat, deixant a En-Nesyri, Rafa Mir, Dolberg, etc. a la banqueta. Hi ha hagut molta polèmica per aquest plantejament. El Sevilla no ha fet un bon partit. De fet, tots els homes d'atac i Delaney han estat substituïts, dos d'ells a la mitja part. Parlem de justament Delaney i Isco. Mal partit del Sevilla, que s'ha vist completament superat per un dels favorits per guanyar la Champions League. No hi ha dubte, que avui ha deixat clar que va a per totes, sigui quin sigui el rival. I ara toca analitzar l'alineació del Manchester City. Ederson a la porteria, Sergio Gómez, Rubén Díaz, Akanji, Cancelo a la defensa, mig del camp per De Bruyne, Rodri, Bernardo Silva a dalt, Foden, Haaland i Grealish. No han jugat Marès com a extrem, ha estat titular Jack Grealish en el partit. Haaland, moment de forma extraordinari, amb 2 gols, bon partit també de Phil Foden, que demostra un gran nivell dia rere dia, i ha tancat la festa Rubén Díaz a temps d'afegit. Parlem de Haaland, perquè és extraordinari el que està fent des de la seva arribada a Manchester. Si a Dortmund era un jugador molt correcte, un gran golejador, que s'ha convertit en un golejador nat. Haaland porta, si no em falla la memòria, 12 gols en 6 o 7 partits. És una barbaritat, va a mitjana gairebé de 2 gols per partit. Molta atenció amb aquest Manchester City, que per mi aquest any sí és el favorit per guanyar la Champions. Bon partit també de Kevin De Bruyne i una altra exhibició de Bernardo Silva. També destacar la titularitat del català Sergio Gómez. I ja per acabar i per veure reflectida novament la superioritat del City, analitzem ràpidament les estadístiques. 24 xuts dels de Guardiola per 6 del Sevilla, tan sols una porteria dels de Lopetegui per 10 dels de Manchester. La possessió clarament a favor dels de Pep Guardiola, 63-34. La precisió en les passades ha estat impressionant, la del Manchester City, 90%. De fet, hi ha una dada molt interessant, que és que en camp propi el Manchester City no ha perdut ni una pilota. Cap pilota perduda dels de Guardiola en camp propi. I ja per acabar, també crida l'atenció les 600 passades que han fet els de Guardiola, que demostra que el Sevilla ha sortit a defensar-se. Ja per acabar, el que dèiem, el Manchester City ha superat la seva petita crisi a la Premier League després de 2 empats força curiosos davant de l'Aston Villa i del Crystal Palace, si no em falla la memòria.
comencen al 100% la seva competició, creu que ha estat fins ara, però qui sap, pot ser que aquest sigui l'any del Manchester City. Si us ha agradat el vídeo, deixeu el vostre like i subscriu-vos al canal i recordeu, sortiu i disfruteu.